molta gent, i si no, no sentireu les paraules que ha dit José Juan. Abans ho direu per jo. Abans que obrissin els parcs, ja hi havia un professor en aquest centre. I aquí el teniu. El problema és que l'any que ve aquest senyor no hi serà. Això no només ho deien els alumnes, sinó també ho deien els companys. Vosaltres l'enyorareu, nosaltres l'enyorarem, però bueno, la vida continua i ara tornarà jove, li sortiran les cabells negres i disfrutarà de bussejar. Que tinguis moltíssima sort. Molt breu perquè m'està costant una mica xerrar. Hi ha una pel·lícula que se diu Que bello es vivir. És el més guapo que tenim. I acaba quan el protagonista li deixen una dedicatòria en un llibre. És un moment igual que aquest. I com que tot està inventat, aprofitaré i agafaré aquesta cita que diu, més o manco perquè ara ho dic de memòria, si en acabar la vida un té molt d'amics, la seva vida no ha estat un fracàs. Per tant, gràcies. José Juan, tot el que ha significat per aquest institut. Hi haurà un abans i un després. I bé, no sé, no tinc paraules, tenc cançons, però no ho podré cantar. Ell m'ha deixat una mica de tema, ja en xerrarem. Bé, ara ell té classe en la seva tutoria, que seran els que quedaran aquí ara, i els altres, moltes gràcies per participar. Un gran mestre tocant el pandero. Només ha de pegar un cop. Jo faig la donada, jo vos abaixaré tots, i fins que ell no peguis cop, no pujam. A veure menys qual surt bé.